Vale, va. El preu dels bitllets no deixen de pujar. En canvi, els sous de la classe treballadora han suportat congelacions i fins i tot retallades. El nombre de persones desocupades a l'armament i els preus dels productes de primera necessitat s'han encarit. Ens trobem clarament davant d'un procés d'espoli i de despossessió de la classe treballadora. Tenim un sistema de transport públic car i sovint insuficient. L'encariment no es deu únicament a la pujada del preu del petroli o de l'energia elèctrica, sinó també de la manca de pressupost en aquest servei, així com el manteniment de gestors privats del transport finançat públic, que no han patit cap retallada ni sous ni dels càrrecs. Tot això acabem pagant-nos entre tots. A sobre, la presència d'empreses privades al sistema de transport provoca que el servei públic es gestioni amb criteris de benefici privat. Això provoca la sobreocupació d'algunes línies i la desaparició d'altres retallades d'horaris. Denunciem la transferència de diner públic per finançar empreses privades mentre les seves direccions segueixen obtenint beneficis econòmics, com és el cas de Sarbus, cases que s'encarreguen de gestionar un guix important dels desplaçaments de la comarca del Maresme. El transport públic és un dret fonamental del conjunt de la classe treballadora. Hem de frenar aquest espoli social en tota regla. Necessitem un servei de transport públic, gratuït i universal. Algunes de les mesures que proposem són les següents. Gratuïtat a persones en situació d'atur o pobresa. Tarificació social per a persones jubilades, estudiants i infants. No l'augment dels preus de transport sota cap circumstància. Recuperació de la gestió pública en totes les companyies de transport. Cap acomiadament ni disminució salarial ni laboral a cap dels treballadors, treballadores del servei ferroviari i d'autobusos.